El passaport cultural és una eina que engeguem des de l'Ajuntament de Palau-solità i Plegamans per treballar des de tres eixos, transversalment, a cultura, educació i joventut, per tal d'apropar la cultura als joves, tant feta com participada. Es fonamenta en dues potes. Una consisteix en un treball que es fa dins de l'institut i un altre que es fa fora. Dins de l'institut és a través d'uns tallers literaris i fora de l'institut és a través del passaport cultural, que té uns quadrets on es poden rebre uns segells si assisteixes a activitats culturals o participes en la creació d'elles. Vaig utilitzar el passaport cultural per anar al cinema i veure Xavales. I va estar molt bé perquè em van donar un descompte. Crec que el passaport cultural és una manera de fomentar la cultura entre els joves del poble, ja que crec que és molt important que puguem aprofitar el nostre poble i conèixer-lo més. Nosaltres com a govern ens hem marcat l'objectiu de fomentar la cultura per als més joves. En aquest cas hem creat aquest passaport cultural, que és una eina on els podem implicar els joves a crear aquesta cultura i també doncs, a participar-hi.